Mercè Martínez, bona nit. Hola, bona nit. És que ahir la vaig anar a veure. Vas venir ahir? Vaig venir ahir a veure La Bella i la Bèstia al Barcelona Teatre Musical. I quin paper que fa, i quina senyora pot, quina tatera, així, a veure com ho fas. Així. Així. I quanta estona es passa la Mercè Martínez fent aquest paper. I com ho aguantes? Com aguantes el braç? Se m'està fent bola. Home, a més sempre del mateix costat, no? Perquè suposo que el vestit no te'l pots posar a l'inrevés. Així tota l'estona. El director de l'obra... I aquest braç ja se'n va quedant així, eh? Escolta, Mercè, a més, sí, és veritat, però sempre vas així. El director de l'obra, a més, ha dit que ets la millora senyora Pot que ha tingut un espectacle com La Bella i la Bèstia. I avui has vingut tu aquí de Bella i al costat de la Bèstia del nostre... Home, sí, si haguéssim cantat la Bella i el Bèstia, ho haguéssim pogut fer tu i jo, això, no? Però en aquest cas Bella en ve baixa, vull dir. Però en aquest cas que hi ha la Mercè, doncs... Que estàs superprima, a més. Estàs aprimat, però quants quilos? Sí, la tatera ajuda bastant, eh? Ja, sueu, no allà dins, perquè t'hi passes una bona estona. És com una sauna portàtil de neoprè i vaig gotejant durant tota la funció, vull dir que m'està ajudant. Molt bé, has participat en altres espectacles musicals, com el Mamma Mia, ara aquest... Estem aquí a Catalunya, a Barcelona concretament, ara a nivell d'altres capitals europees en el món del musical, perquè a vegades molta gent se n'anava fora, a Londres, a Viena, a escoltar musicals. Ara potser ja comença a no ser necessari. Estem començant, de mica en mica, que venen aquestes grans produccions que són un luxe de veure. O sigui, a la gent que li tingui mania a les grans produccions, que es tregui la mania de sobre perquè val la pena, és un espectacle en tots els sentits. I a més, amb un gran nivell d'interpretació, que de vegades falten aquest tipus d'espectacles, i amb La Bella i la Bèstia realment no hi falta. I a més, no només és per nens, vull dir que és un espectacle per tots els públics. Per tots els Molts públics. dels nostres espectadors et deuen recordar del Porca Misèria, que estaves, com deia, molt més grassoneta, no? Sí. No, molt més. Molt més. Molt més. Però ara des d'aquí els convidem que et vagin a veure també amb aquest nou espectacle de La Bella i la Bèstia. Et deixo amb la Bèstia que tenim nosaltres. Moltes gràcies. Ja saps qui és, no? Sí, és molt afalagat. Ha arribat, pobre, la lletra és aquesta. Va, què interpretareu? És que m'ha fet una lletra estupenda. Li faig promoció de l'obra, la lletra, que no l'havíem fet amb ningú més, vull dir, és promoció. És un estàndard de jazz que es diu All of Me, que és un dels més coneguts, i el que preparar aquí a la veu, la Mercè. La veu, la Mercè Martínez. Molt bé, fins ara. Fins ara. Quasi un mes fa que som a escena, un mes no has estat encara al teatre. T'esperem amb un conte clàssic, tot cantant en entorn fantàstic, decorats que et deixen